El 14 de setembre passat, el carril Busbau de l'autopista del Vallès, la C58, es va obrir en els dos sentits de la marxa de manera permanent les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any per tots aquells vehicles autoritzats a utilitzar-lo. Així, sortint de Barcelona, es pot agafar el Busbau a la sortida de la Meridiana a tocar del nus de la Trinitat per sortir cap a Montcada, Cerdanyola i Ripollet. I en cas de voler entrar a Barcelona pel Busbau, es pot agafar o pel carril lateral que ve de l'interior de Ripollet, i per on normalment ho fan els busos, o bé pel carril esquerre del tronc central de la mateixa C58. Així, els conductors que van al centre de Barcelona connecten d'una manera ràpida amb la Meridiana i les rondes. Els objectius principals d'aquesta bidireccionalitat són tendir cada vegada més a una mobilitat més segura i sostenible, millorar la qualitat mediambiental, incrementar la seguretat, fomentar el transport públic i promocionar l'alta ocupació dels vehicles. Els vehicles que poden accedir al Busbau de la C58 són els següents: vehicles destinats al transport públic, turismes o vehicles mixtos adaptats amb 2 ocupants o més, motocicletes, vehicles per persones amb mobilitat reduïda, vehicles ecològics de baixa emissió autoritzats. 2 anys després de la posada en marxa del carril Busbau, el Departament d'Interior i el Servei Català de Trànsit segueixen apostant per modalitats de transport més sostenibles i segures.